començar a llegir-la i a veure com és. Deixa les partitures ahí fora i el que arribi tard que les vaig agafant poquet a poquet. Au, anem al tall. A veure, flautes, flautins, oboès, més oboès, clarinet segon, quants són avui? Un? Saxo tenor primer. A veure, trompetes, trompetes segones. Trombons, quants trombons vull? Caixa, bombo. El caràcter que vull que és dam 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 dam.
D'acord? Vinga. 3, 5...